El teatre català Fa 25 anys que compta amb una eina de gran eficàcia per coordinar i estructurar la feina de tots aquells professionals que han convertit la seva vida en un acte de comunicació viva i directa amb el públic, és a dir, amb el poble. lluny d'aïllar-se cadascú. en la seva opció. Pública, privada, experimental, comercial. Les empreses que treballen en el sector teatral han entès que, si els problemes s'aborden, Amb visió de conjunt, amb intenció col·lectiva, és molt més fàcil trobar-ne la solució. O, si més no, l'alleujament. A partir d'aquesta creença, En l'operativitat conjunta, ADETCA ha propulsat la consolidació d'iniciatives tan útils com la publicació setmanal de les espietes, i constitueixen un referent honest i fidel de la marxa de cada una de les sales del país. pel que fa a recaptació. ocupació i representativitat global. Un recull de dades que resulta molt il·luminador per tots aquells que treballen En la difícil tasca de la gestió i programació. Aquest sentit de la col·laboració i no pas de competència, és també el que ha animat la festa que ADETCA Organitza anualment Sota el títol, en principi, de Barcelona aixeca el taló, i en l'actualitat de Catalunya aixeca el taló. la qual presenta una celebració de l'inici de la temporada teatral. El País. Una festa que Televisió de Catalunya sempre tenta col·laborar Amb les iniciatives socials. més representatives, fa arribar a tota la població a través de la petita pantalla. perquè el teatre, des de sempre, és i ha estat una feina de col·laboració lleial entre gent de diferents condicions i procedències, de cultures i llengües. Molt diverses. Deia Federico García Lorca que el teatre és un termòmetre Fidel de la cultura d'un país. ja que en el seu exercici s'han de combinar i unificat tasques tan diverses Com són el disseny de l'espai, l'escriptura, la música, la fusteria. La pintura I totes i cada una de les belles arts i dels oficis que hi són indispensables. En aquest sentit, la tasca dels productors i dels exhibidors És d'una importància cabdal, ja que l'obra artística dels creadors no pot arribar al públic sense el treball d'aquells que s'ocupen de la producció la planificació, l'administració i la cura de tots els aspectes que condicionen la difusió i la distribució. dels espectacles teatrals. És per això Que l'existència d'una puixant organització com és ADETCA. que avui celebra els seus primers 25 anys d'existència per profit i bon govern del teatre català. és una bona notícia que ens fa afrontar reptes del present com la inexplicable existència d'un IVA desproporcionat que frustra totes les iniciatives del sector I afegeix dificultats i incerteses. a una professió, ja de per si molt arriscada. Però sobretot, afrontar els reptes del futur amb un grau raonable d'esperança. i que sigui per molts anys.